Soc l'Albert Riera, director executiu del Banc dels Aliments de les Comarques de Girona. Estem ubicats a la ciutat de Girona, a la capital, però col·laborem amb més de 81 entitats que són les que estan repartides per tot el territori de les comarques de Girona. És una fundació privada que té com a objectiu treballar fonamentalment per disminuir la precarietat i la pobresa alimentària i també la lluita i la sensibilització contra el malbaratament alimentari. El 2024 vam atendre gairebé 29.000 usuaris a totes les comarques gironines i ho fem fonamentalment treballant amb gairebé una plantilla al 100% de voluntariat. En concret, són 81 voluntaris estables els que treballen o bé en les instal·lacions pròpies del banc o bé en el territori amb aquestes entitats que col·laboren per poder fer arribar aquests aliments de la cistella bàsica. Nosaltres vàrem rebre un ajut de l'Estratègia Alimentària del Departament d'Agricultura de la Generalitat per la convocatòria de l'any 2023, i en concret per la línia 6.2, que era sobre la sensibilització del malbaratament alimentari. Gràcies a aquests ajuts vam poder desenvolupar tot un seguit d'accions encaminades a sensibilitzar tant a la població en general com a la població escolar sobre la necessitat d'aprofitar els aliments i que aquests aliments no vagin a parar a el que seria el malbaratament, a ser llançats quan encara són aprofitables. Aquestes accions van comptar amb, per exemple, amb la realització d'una exposició, amb diferents accions de sensibilització tant a empreses agroalimentàries, cadenes d'alimentació amb les quals nosaltres col·laborem i també, fonamentalment, en el disseny d'una campanya sobre el malbaratament. Per nosaltres aquesta convocatòria ha servit per poder iniciar un treball i segurament quan hi hagi aquesta altra convocatòria doncs ens hi tornarem a presentar perquè el camí per recórrer és llarg, tot just estem en els inicis i el tema del malbaratament és un tema que necessita insistència, necessita dedicació per poder anar sensibilitzant a la gent.